Doncs, després d'escoltar Risto Mejide, anem ja a conèixer qui és el català il·lustre avui a Fórmula Lesan. Catalans il·lustres. El nostre primer català il·lustre és Joan Castells Trius. Va néixer l'any 1952 a Vilanova i la Geltrú i va estudiar Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona. Porta 38 anys a l'asseguradora Fiat, on des del 1996 n'és el president. Actualment factura més de 500 milions d'euros l'any i el 2017 va augmentar el seu benefici en un 133%. Sempre ha estat un apassionat del Barça i entre el 2000 i el 2002 va ser vicepresident, en un moment on es va signar el primer contracte de Leo Messi. Repassem tot seguit les seves vivències a Fórmula Lesan. Doncs de debò, un luxe tenir amb nosaltres a Joan Castells. Molt bon dia, Joan. Molt bon dia. Hem de repassar moltes coses d'una vida plena d'èxits i amb ensurts també, perquè quan entra Joan Castells a Fiat porta 38 anys. No es facturava el que es factura ara, oi que no? Bueno, era una empresa petita, en aquell moment, una mútua petita, que facturava l'equivalent en pessetes de 5 milions d'euros d'avui dia, i que hi havia un director, una persona molt preparada des del punt de vista jurídic i tal, perquè l'acabaven de fer director feia 4 o 5 anys i que volia reestructurar l'empresa per fer-la gran. I bueno, em va escollir perquè l'ajudés. Jo ja venia d'una altra empresa en la que em van contractar un grup per fer una companyia nova d'assegurances i la vaig fer. I bé, doncs va ser un repte que em va agradar molt, bueno, i aquí estem. És que passem de 5,7 milions a més de 500. Sí, en aquests moments, aquest any acabarem amb 620, 630 milions d'euros. Ja, sí. Cada any més. Sí. Amb 14 anys, el senyor Castells ja ajudava el seu pare, que era corredor d'assegurances. Sí, jo de fet he nascut en el món de l'assegurança i com passa a moltes famílies, doncs segueixen la professió del pare i jo en aquest cas, doncs, més que en la corredoria, doncs vaig estudiar a la universitat per poder saber gestionar companyies d'assegurances i fer tots els càlculs tècnics. Però que l'experiència ve des dels 14, imagina't. Sí, jo de petit ja, a vegades els explico a la gent que jo conec des de l'any 66, quan hi havia la llei de seguretat social nova, que llavors les mútues, els accidents de treball es van tenir que fer les mútues noves de patronal, tot això quan ho explico la gent em mira, diu, aquest tio deu ser de la prehistòria, no? Perquè, esclar, avui dia jo crec que en el sector meu ja no n'hi queden gaires d'aquests, o quasi bé ningú, menys que estiguin en actiu, com jo encara, no? Però aquesta és la realitat. Home, i FIA que, a més, dona molta importància a l'agent d'assegurances, aquella persona que fa d'intermediari entre l'asseguradora i un client. És a dir, no hi ha un ordinador pel mig, hi ha persones amb les que pots parlar que et faciliten la tasca, no? Sí, bueno, realment això també, clar, els anys han passat i el món evoluciona. Darrerament, cada vegada més també hem de tenir relació amb les persones que volen relacionar-se amb les companyies mitjançant ordinadors, no? I qualsevol sistema electrònic via mòbils, etc. El que passa que ens hem fet grans i encara ens seguim fent grans gràcies a la mediació, que se'n diu, no? Que hi ha els corredors d'assegurances, que són els que treballen per totes les companyies que volen, i els agents, no? I llavors amb aquests són els que hi treballem bàsicament, però també som una companyia moderna i tenim tota mena de maneres i formes de connectar-se amb el client, sense oblidar que darrere de qualsevol mitjà electrònic hi ha una persona. Exacte. I que les persones que tenim intentem tractar els clients, encara que no els coneguem físicament, doncs com a clients de veritat, no? Com és la societat catalana respecte al tema de les assegurances? Tenim moltes assegurances, poques. Quines assegurances li donem més importància? La salut, la jubilació... No, en general, a veure, la societat catalana jo diria que està quasi bé a l'avantguàrdia de l'assegurament a Espanya, no? I més apropant-se a Europa, dintre que a Europa hi ha països molt més avançats a nivell d'assegurances per càpita que se'n diu que Espanya i que Catalunya, no? Però tot i així, la catalana és pràcticament la primera o la segona, però dintre dels asseguradors. Què li dona més importància? Bueno, realment a la salut molt, perquè hi ha un 26% aproximadament de catalans que tenen assegurança de salut privada, tot i
pràcticament la pública, que és universal. 26%, eh? Sí, Un de cada 4, pràcticament. Sí. I, bueno, evidentment, després hi ha assegurances de llar que ho té pràcticament, jo diria que el 90% dels catalans, hi ha assegurances de cotxes que són obligatòries, per suposat, per tant, pràcticament tothom els té, però en general. I les pensions també és una que realment està evolucionant, però encara no al nivell que caldria. Tampoc l'Estat ha ajudat massa amb els temes fiscals i companyia, tot i que hi ha una petita desgravació, no? Però realment sí que els catalans hauríem, i els espanyols, però en aquest cas els catalans hauríem de pensar doncs, amb l'estalvi de cara a la jubilació, no? Perquè això, ja dic, malauradament, i això les tendències són que les pensions que tindrem en el futur d'aquí 20 anys, 15, inclús menys, doncs seran en proporció més baixes que les que teníem fins ara. I l'any 2011 es produeix una gran fita, jo vaig tenir la sort de participar-hi, juntament amb Sergi Mas, vaig ser l'encarregat com a periodista d'inaugurar la clínica Diagonal, i em va fer una gran il·lusió. Esplugues de Llobregat, ho diu tothom, és un centre de referència modern, amb la tecnologia més actual. Han passat 7 anys ja d'aquell moment, però quina valoració en feu? Perquè és una gran clínica. Jo sempre dic el mateix. Malauradament he tingut que estar un parell de vegades ingressat o 3, i tens més la sensació d'estar a un gran hotel que no passa a una clínica. És que hi ha fins i tot un menús que et porten a l'habitació. Sí. Heu pensat en tots els detalls en aquesta nova clínica? No, a veure, nosaltres la clínica l'ha fet preferentment pels nostres assegurats, preferentment, això no vol dir que no hi puguin anar assegurats d'altres companyies o inclús persones que no van amb cap assegurança darrere, i se'n fem bastantes, cada vegada més, d'operacions d'aquest tipus, però per mi la valoració és quan passes per allà i veus qualsevol pacient, qualsevol client, i et dona l'agraïment per lo bé que l'han tractat, ja no solament per la part hotelera, que també és molt important, i això ho cuidem molt, sinó sobretot la part mèdica, no? I la part d'infermeria, hi ha els dos factors. Sí. La part mèdica, i crec que hem pogut tenir l'ocasió de fer una clínica més nova l'any 2011, com deies, doncs de tenir grans especialistes que els hem anat buscant dintre de Barcelona, de lo milloret que hi havia, i per altra banda, doncs també tenim un gran equip d'infermeria que volem que realment tracti les persones doncs, com a persones i com a clients i com a pacients i comprenent les circumstàncies d'aquell moment, no? Les habitacions són suites, directament. Sí, jo he estat també. Has estat també? Sí. A més, està al costat de casa meva i passo molt sovint per allà. Sí, a més, amb pàrquing ample, amb places amples, jo sempre li deia a Joan Castells. Jo diria que és el millor pàrquing de Barcelona. T'ho prometo. I ara estan fent el centre comercial allà al costat. Sí. També, i és una zona que s'expandeix. I a més, amb els anys difícils que hem passat, amb les dades d'ocupació, jo no sé si Joan Castells ha calculat quantes persones ha donat feina a FIAC, directa o indirectament. Però doncs segurament a moltes, oi? En aquest moment, en el grup, perquè també tenim residències de tercera edat i tenim moltes empreses vinculades a la nostra activitat, estem al voltant de les 1.500 persones fixes, directes, no? Després hi ha moltes indirectament, molta gent que donen feina d'externs, des de pèrits, des de tallers, des de metges, des d'advocats, etc., no? Però vull dir, fixes directes en tenim unes 1.500 i l'any 80, que dèiem al començament d'estar jo allà, érem unes 120, 130 persones. Carai, com han canviat els temps. Volem conèixer alguns aspectes més personals de la vida de Joan Castells. Jo puc dir que per mi, ho dic de veritat, per mi és com un germà gran, és un gran amic, sé molt bé com és, i si no donaria la cara en un programa que es diu Fórmula Lesan. El primer que jo diria de Joan Castells és que és un bon amic i una bona persona. Això és el primer que diria. Bé, I un bon pare, perquè... Gràcies, jo penso el mateix de tu i de molts dels amics comuns que tenim. Jo penso que realment doncs, les persones, quan són d'una manera determinada de ser, es troben, no? I quan es troben, doncs, es relacionen bé i tot seguit sense cap problema. I un bon avi, també, eh? Bueno, sí. Que em sembla que ara toca fer d'avi, oi? També? De tant en tant tinc que fer d'avi, sí. Sí? I els avis... Em fan suar, perquè els nets volen que corris, que juguis, que tal, em fan suar, però sí. I el Joan Castells avi també pensa que fer d'avi a vegades et permet donar una miqueta de peixet als crios. No sé, igual tan estricte com quan ets pare. No, en absolut. Els pares més aviat en fumen canya perquè diuen que els hi fem masses coses, no? Però, bueno, sí? Qui se sap, quan els avis sempre estem per fer aquestes coses. Molt bé. El teu fill Albert, per cert, ha seguit una mica l'estela teva, no? Bueno, sí, els fills, ja el petit també, el Joan també el tinc amb nosaltres, sí, però vull dir, ell va començar, però ell tenia ganes d'independitzar-se, i al final va muntar una mena d'una agència d'assegurances, de venda d'assegurances de salut per internet, i li està anant molt bé, la veritat. I darrere d'un gran home sempre hi ha una gran dona, la Merche. Sí. Quants anys portes amb la teva esposa? Doncs 41.
41 anys. Sí, jo crec que realment ara ja han passat tots els problemes que tenien que haver-hi amb un matrimoni i ara ja normalment, doncs... Amb 41 anys es passen fases, vols dir? Clar, són molts anys. Sempre hi ha discussions, coses, com se sap, temes de fills, temes de no fills, però, vaja, un cop es passa això, jo penso que ja estem immunitzats de tot, no? Sí, no? Esteu assegurats ja. Esteu assegurats ja, eh? Exacte. Escolta, durant aquests anys d'estudiant que comentàvem abans, Joan Castells va estudiar Ciències Econòmiques i Actuarials. I també deies que en aquells temps vas viure més dies de vaga que de classes, no? En aquella època ja vaig començar l'any 69 a la Facultat d'Econòmiques, feia 2 anys que s'havia inaugurat aquell edifici tan maco que hi ha a la Diagonal de la Facultat d'Econòmiques, i era l'època de plena ebullició de la protesta contra el franquisme, per dir d'alguna forma, contra el règim de Franco, i, bueno, era un seguit de vagues constant, el qual vaig estudiar més temps a casa, i el despatx del meu pare, que jo estudiava i així també l'ajudava a despatxar en el seu despatx, que no pas a la facultat, però mira, al final va sortir la carrera. L'últim any, que va ser l'any de l'especialitat d'actuarials, va ser un any que, al ser un nombre molt petit d'estudiants, no arribaven ni a 20 persones, doncs llavors encara ens va poder, en classes de seminari, això podíem fer més cosa, no? Però els primers anys van ser de molta vaga. Bueno, i de molta música, no? Perquè i de molta música. Tinc entès que tocava amb un grup o... Intentava tocar la guitarra i cantar amb un grup de cançó catalana. És a dir, podíem haver tingut un cantant... Si fos l'època d'Oteibo, l'haguéssim vist a Otea, Joan Castells, ara. Sí, per exemple. Bueno, sí, ara veig que tornen a estar de moda grups d'aquell estil, com els Manel i tots aquests, no? Sí. Per tant, ja dic, bueno... Sí, igual un dia puede venir a tocar a Me Suena. Clar, Ángel Llàcer, convidi'l. Podria hacer a lo mejor un sketch de Tina Turner. Exacte. Bueno, Tina Turner exactament no, però podríem cantar altres coses. No, però li agrada Tina Turner. M'agrada molt, però no, és un estil diferent. O sea, es que era mucha energía, ¿no?, que tenía esa mujer. És a dir, Joan Castells, barcelonista des del petit, i durant 2 anys va ser vicepresident del Futbol Club Barcelona. A la seva època, Leo, el van fitxar a vostè? Sí, bueno, la servilleta la puso él. No, bueno, la servilleta és un contracte que no té validesa, però el contracte real, jo com a vicepresident sincerament, primer... crec que el tovalló no va existir mai, sincerament, però vaja... Que és llegenda urbana, no? Em sembla que sí. El Minguell ja el té. Sí, bueno, ell té un tovalló... A veure, jo crec que, abans ho has dit al començar el programa, a veure, el Leo, a mi em va tocar firmar el contracte perquè em tocava firmar-los tots, no? Perquè com a vicepresident econòmic i a primer i tal, em tocava junt amb una altra persona dels vicepresidents, no? Però, a veure, el fitxatge el va fer el club i precisament jo no era ningú per fitxar un jugador, primer un noi de 13 anys, que és que en aquella època no era normal fitxar un jugador de fora 13 anys, i més amb el cost o amb la fitxa que li tenien que pagar en aquella època. No és que fos una gran fitxa, però sí que no era la normal d'un nano de 13 anys. No? Però en el moment que Joan Castells fa signar el contracte a Leo Messi, s'imagina en aquell moment que algun dia seria el que és ara? Bueno, tothom deia que era un bon jugador, però que bueno, un dels problemes que hi van haver precisament és que en deien que era bon jugador, però hi deia, escolta, en dia hauria de dir secretari tècnic per protocolitzar l'expedient, com a mínim, que em faci una noteta, una quartilla, un tovalló, si cal, no? Però que em faci una noteta que em digui que és un bon jugador, que val la pena fitxar, perquè jo no soc ningú per fitxar un jugador. Jo no sabia ni quina cara tenia Messi en aquella època, no? Llavors, esclar, i no me l'acabaven de fer. I jo diria que el gran mèrit, i això ho tinc a dir, a més em sap greu perquè és mort ja, el gran mèrit del fitxatge és d'en Joan Lacueva. Joan Lacueva era un dels directors que estava en la part tècnica i que va ser la persona que es va empenyar que aquest jugador es tenia que fitxar i al final es va posar el contracte allà a sobre i tal. Però vull dir, clar, no és que no el volguessin firmar. Jo encantat de descobrir noves promeses, però clar, tenien que tenir un suport tècnic, algú que digués que aquell jugador era bo, perquè si després no va, algú d'aquests de l'oposició a vegades poden sortir i dir, escolti'm, vostès com és que fitxen jugadors d'aquestes edats amb aquest preu, quan en realitat no funciona, i aquí hi ha nanos molt joves que no cobren això i que també són bons, no? Bueno, en qualsevol cas es tenia que fer les coses ben fetes, bueno, al final es va acabar fent el contracte. Agradecido. Y bueno, tenemos que hablar porque me quiero hacer un plan de jubilación por si acaso no me llega. Escolti, i també en aquella època, també és important, va evitar que marxés del Barça Andrés Iniesta.
no? Si se acuerda, Andrés, usted de este... Jo no, això ja va ser la part tècnica del club, això en aquest cas. Des del president fins a altres persones que es van emprenyar. Però va ser a la vostra època, oi? Va ser a la nostra època, igual que en Puyol, igual que altres persones que tenien ganes de... no sabien si es quedarien o no es quedarien, no? Van pujar molts jugadors importants al primer equip, també. És que, clar, és una època que dius, bueno, si tu repasses els jugadors que hi havia al futbol base, són els que van formar el Barça del futur. Iniesta, Xavi, Valdés... La majoria, alguns ja hi estaven en l'època del president Núñez, després altres van fer en aquella època, i a dir que el propi Busquets, el propi Piqué, el Cesc, que després no va acabar triomfant al Barça, però també eren ja jugadors que en aquella època tenien 12-13 anys en el club, no? També va ser després vicepresident de la Federació Catalana de Futbol. Sí, això va ser per un temps, sí. Per un temps. I no sé si té pensat tornar a dedicar-se al futbol, perquè... No tenies temps lliure o què? No, és que, clar, a més a més estava a la seda... Bueno, va ser una època que hi havia en Jordi Roig de president, que som amics, i em va demanar que l'ajudés i vam estar un temps allà. Quantes coses. I té pensat tornar algun dia al món del futbol? Perquè, clar, amb l'experiència que té, amb la targeta de presentació que heu vist a la seva vida professional, és a dir, una persona que no vindria al Barça a servir-se, sinó a servir. I això és molt important que quedi clar. És a dir, una persona que té la vida resolta, que amb una mica de sort d'aquí uns anys tindrà temps lliure, perquè no crec que pugui estar a aquest ritme tota la vida, i per què no aprofitar aquesta experiència dins del club que vostè tant estima, no? Bé, seria una possibilitat, no dic que no, però ja dic, s'ha de presentar l'oportunitat, o amb alguna junta en la que ja m'hi vingui, o que puguem muntar una junta conjuntament amb altres el dia de demà, però això ara no és el cas. Ara hi ha una junta de gent que sembla que sap el que es fa. Però no descarta aquesta opció, poder-ho tornar a fer? No ho descarto, no, perquè realment potser de les poques coses, perquè m'han ofert bastantes coses al llarg de la vida, és de les poques coses que potser m'hi tornaria a posar, no? Però ja dic que no descarto res. Molt bé. Escolti, ens agradaria a nosaltres, des d'aquí el recolzaríem. Senyor Castells, des de 2006 també vicepresident de Foment del Treball. És que l'entrevista no acabaria mai. Sí, encara ho soc per pocs dies ja, perquè s'acaba el mandat ara el primer del mes que ve, que hi ha eleccions, i jo ja vaig dir que no em tornaria a presentar, perquè ja porto molts anys i tinc ganes d'anar canviant d'aires i de fer altres coses. També tenia l'oportunitat de presentar-me com a president, i de fet no ho tenia malament, però al final vaig posar tots els pros i contres a la balança i vaig considerar que era millor que em dediqués a la meva feina, principalment, perquè per mi l'empresa, la FIA, que ha estat sempre el més important, i darrere d'això hi va una família, moltes famílies, i per altra banda, doncs, ja dic, i per tant dedicar-me a això, i per altra banda, dic, si sobra temps, doncs ja veurem a què ho dediquem. I a més a més t'he vist, T'he vist fitxant gent. Si també vol fer monòlegs, jo també el convido. Monòlegs no, però cantar podria, Sí. Podríem fer un combinat. Jo dic que evidentment, tota aquesta feina porta a tenir poc temps lliure. Jo crec que com a hobbies no sé si li agrada jugar al golf i... Bueno, de tant en tant trec els pals a passejar pel camp de golf, sí. Sí, de tant en tant. Sí, pues algún día podríamos ir a jugar. Con Salinas, jo crec que ja han jugat algun cop. Sí, alguna vegada. Han coincidit. I un bon handicap. Sí. I la Merche què diu? La dona què diu? Quan veu que hi ha tanta feina, tants anys... No, ella ja podríem estar viatjant, Joan, ella s'hi ha acostumat, ella fa la seva vida, ella té les seves amigues, té el seu gimnàs, té les seves aficions, la seva lectura, fins ara també fa poc que ho va deixar, però eres logopeda i també tenia sessions de logopèdia i coses d'aquest tipus, però vaja, no, ella ara té els nets i per tant està distreta. Doncs aquí li enviem un petó enorme perquè ens l'estimem moltíssim a la Merche també, i del senyor Castells dir que tant de bo es presenti al Barça i veiem un home seriós al club, que ja toca. Sí. I és el primer català il·lustre d'aquí de Ràdio Estel, i espero que la nostra audiència l'hagi conegut una miqueta més. Doncs moltes gràcies per aquesta oportunitat. Ja dic que estic a la vostra disposició, i en qualsevol cas ja dic que el dia que vulgueu parlar de pensions, les del Messi que tenim aquí davant, i etcètera, doncs en podem parlar el dia que vulgueu. Home, hauríem de parlar, perquè jo sóc autònom i, clar, necessito... Bueno, salut no fa falta perquè sóc autònom i no em puc posar malalt. Sí. Que és un dels requisits dels autònoms. No, però si et poses malalt has d'estar en bones mans, eh? Sí, per això... Jo a casa meva sempre dic una cosa, em puc quedar sense feina, però sense la targeta de Medifia dels meus fills i la meva, sense això no em quedaré. Per això li volia preguntar al senyor Castells si hi ha algun pack per autònoms que... I tant, tenim de tot. Inclogui combinat, que hi ha salut, hi ha estalvi, en aquest cas jubilació, i pot haver també assegurances d'accidents de tot tipus.
tenim diversos packs. Però sí que us he de dir que, i us he de dir, i ara ho he de dir com a missatge general, a tothom, sigui l'edat que sigui, vosaltres encara sou joves, però vull dir que és important estalviar de cara a la jubilació. O sigui, tenir algun estalvi, de la manera que sigui. A Espanya encara és cert que hi ha molta gent que té estalvis, i vostè els té en un pis, per exemple. Sí. Doncs aquesta és la manera d'estalviar. El dia de demà aquest pis hi pot servir per una pensió. Aquest és un dels consells que us de dir, i l'altre, que mai que feu una pensió, mireu com es la fan, perquè, evidentment, que us garanteixin les rentes, els tipus d'interès, que no us posin en un producte financer en què el risc l'assumiu vosaltres, això s'ha d'anar molt en compte. Vull dir, a partir d'aquí, estudieu bé. Jo li tiro els trastos, jo li llenço els trastos al senyor Castells que vingui a donar-nos consells un cop quan ell pugui. Doncs a la vostra disposició. Quan ell pugui, perquè vostè és una persona ocupada, però per nosaltres, vaja, l'estaríem escoltant cada dia. Joan Castells, que a més és bo fitxant, no només amb el futbol, sinó també a la seva empresa. Té la Maria Antònia Badalejo a Comunicació, que és una crac, té el senyor Lloberes a la clínica, en fi, té un equip molt ben triat i seleccionat. Bueno, l'empresa ho fan les persones. És veritat, és veritat. Senyor Castells, moltíssimes gràcies. Catalans il·lustres, Joan Castells, avui a Ràdio Estel. Escoltem música i a la tornada Joan Gurguí, un cuiner espectacular, ens explicarà com fer, però ben fets, els ous ferrats, amb puntilla, com Déu mana, no com tu. Bueno, mira, és de les poques coses que les faig bé. Bona música, savis consells i Joan Gurguí.